Al costat de les 4 corts i de la parada del Luas homònima, Forecourts, na Cerra Courtana. hi ha una zona verda molt petita, però alhora molt bonica, de Chancery Park, o en gaèlic, Parc na Chanceryachta. Inicialment no era un parc públic, sinó que era una extensió del bloc d'habitatge social de 27 unitats que hi ha al costat, la Chancery House, acabat el 1935, després de només 9 mesos d'obres, i essent un dels molts complexos dissenyats durant els 16 anys en què l'anglès Herbert Simms, que hi té una placa que el recorda, fou el procliu arquitecte en cap del Comú de Dublín, llavors anomenat Dublin Corporation. Durant el seu mandat es van construir uns 17.000 habitatges socials. Tornant al parc, és un exemple d'art déco, un estil molt popular en aquella època a ciutats com París, i entre els elements més destacats hi ha 2 portes d'accés, amb el nom en anglès i en gaèlic a la part superior, i amb una coberta plana de forma arrodonida, molt habitual en els treballs de l'arquitecte Simms, i que hom pot trobar a altres llocs de Dublín, com els refugis per a banyistes a la Bull Wall, el dic de protecció al costat nord de l'abadia de Dublín. Al centre del parc hi ha una bassa octogonal de 8 costats amb un sortidor d'aigua que passa per diversos nivells amb una rèplica d'un nenúfar i 3 aus que sembla que beguin l'aigua que cau de la part superior. I a vegades hi ha aus, en aquesta ocasió de debò, que aprofiten per beure aigua i remullar-se. D'altra banda, la gent no hi llença monedes a l'estil de la Fontana de Trevi i només s'hi veuen algunes xapes d'ampolla. La gespa és una catifa verda molt ben cuidada, així com els arbustos, retallats en forma piramidal i que donen un toc molt elegant al parc, tant quan fa sol com quan, molt de tant en tant, Dublín es veu sorpresa per la neu. I per als qui hi vagin a descansar, hi ha uns bancs molt art déco que potser al cap d'un temps de seure-hi no són gaire còmodes. A la banda més propera a la via del Luas hi ha un quiosc amb un finestral molt gros, ideal per a la venda de cafès, refrigeris i gelats, però malauradament de fa molt temps que roman tancat, tenint una funció únicament decorativa, a banda d'informar de l'hora amb un rellotge situat a la part superior de la casa Stokes de Cork, que sempre col·loca els seus rellotges als millors llocs, com els icònics antics grans magatzems Cleris del carrer O'Connell. D'altra banda, fa uns 15 anys el parc va ser notícia perquè després d'una remodelació que havia costat 150.000 euros, només obria durant 15 hores a la setmana, amb parcs i jardins adduint que s'hi veien obligats pel mal ús que en feien alguns individus, malfactors de tota mena, drogoaddictes, alcohòlics i incívics. Però finalment la pressió popular va fer cedir als responsables municipals i ara roman obert durant moltes més hores.